Hola, bon dia. Avui anem a fer una xicoteta explicació de la numeració. En la numeració sempre comencem en els números, cada xifra té un valor i comencem per la dreta. Primer tenim les unitats, després les desenes, centenes i després de 1, 2, 3 posem un puntet. I aquest puntet seguits 1000. Després continuarem igual. Unitats de miler, desenes de miler, centenes de miler i cada 3 xifres posem un altre punt. Aquest punt es llegirà milió, per això ara no anem a veure-ho. Unitats decena, centena, puntet. Unitat de miler, decena de miler, centena de miler, puntet. I us he posat un exemple del número, per exemple, que el llegiríem així. 125.208. Com col·locaríem les xifres en aquesta classificació? Posaríem el 8 en les unitats, el 0 en les desenes perquè no n'hi ha desenes, el 2 en les centenes, així posaríem el puntet del 1000, el 5 en les unitats de milero, el 2 en les desenes de milero i l'1 en les centenes de milero. Sempre alineant tots els números a les unitats. Bé, aquest número se llegiria 125.208. On posem els guions a l'hora d'escriure els noms dels números? Doncs, entre les desenes i les unitats va un guió. I en el nom de les centenes. En la part de les unitats de miler, desenes de miler i unitats de miler, guionet entre elles. I en les centenes de miler, en el seu nom també. Anem a veure-ho així. 125.000, així tenim desenes i unitats, 200, el nom de les centenes, 8. 125.208. I aquests números descomposaria així. La xifra de les centenes de miler serien un 1, 0, 0, 0, 0, 0. Les desenes de miler posaríem el 2 i la resta la completaríem amb zeros. 0, 0, 0, 0. 5, 0, 0, 0, 2, 0, 0 i el 8, perquè desenes no hi ha. Tindrien 100.000 més 20.000 més 5.000 més 200 més 8. Aquest és el valor real de cada una d'aquestes xifres. 100.000, 20.000, 5.000, 200, no n'hi ha, i 8. Bé, anem a posar un exemple. Si es dictaren el número 8, per exemple, vaig a posar un exemple perquè el 8 coincideix. Si es dictaren, tindrien que escriure en aquesta classificació el número 6, jo l'escriuria així, en les unitats, baix de les unitats. Si tinguera que escriure el número 110, jo l'escriuria així, 100, centenes. 10, una desena, 0, unitats. Si jo tinguera que escriure, per exemple, el número 2050, aleshores tindria 2.000, un 2, i el puntet, el 1.000. I ara tinc 50, no tinc 500, tinc 50, tinc desenes. Per tant, així escriuré un 0 perquè no hi ha centenes. 2.000 s'ha de llegir així 50. 2.050.
Si no hi ha alguna xifra o valor posicional, posem un 0. D'acord? Espero que us hagi quedat un poquet clar, val?